Mala època a la feina, que vas molt estressat, que estàs molt atabalat, però t'has de relaxar. Què és això? Diners! Diners comptants i sonants. Diners en metàl·lic. 15 milions d'euros. Què? Què vols dir? Què som diners? El jardí? Alcaldes? El jardí? I per què? Doncs perquè és sospitós de robatori. El robatori? El Carles? Sí. És completament increïble. I tant. Jo posaria la mà pel foc del Carles, que ell segur que no ha fet res. El Carles és la mà? El foc! El foc! És de la màfia russa, home! Russa? Un moment, inspector! Què ha passat? Què t'ha dit? El que s'ha quedat a la presó! Carles! Que són diners de bo, això. Però per què els hi has dit? Home, em pensava que l'Òscar et faria entrar en raó, la veritat. Mira, el que havies d'haver fet és agafar el regal i ficar-lo fora de casa. Home, Moltes gràcies, home! Què t'ha dit el poli? Aquell imbècil m'ha destrossat el cotxe! ¡Que te meto, primo! Què diu? Que no pot engegar el taxi? Engegar, lo que se diu engegar que fa rum, sí. Lo que pasa es que no el puc moure. Ja has avisat a la policia? Sí, bueno, he intentat avisar a la policia, però també l'antena la tenia mirant cap a Cuenca i se m'ha girat i tampoc la puc portar a la policia! Mira, Òscar, tens ara mateix i ajudes a posar el paraxots al seu lloc. Sí, a ver, no le portaría esto. Tranquila, mira, sí, tranquila. Mira, i jo t'hi acompanyaré. Vinga. Va. Escolti, i vostè hauria de dir als parents que se'n vagin a gestir ja, Corte! Això no està gaire educat, de part teva, eh? Mira, no s'ha de ser educat amb els mafiosos. Però que no dic que estava lligat de peus i mans. A veure, apareixer. Vull dir el capo del mafiós! Qui és el capo què? el que ha lligat de mans i peus i ha tirat al fons del riu amb 2 trets al clatell. El senyor Cotero. Senyor què? El senyor Cartera! A veure, Lisa, què li ha passat al mafiós exactament? El capo l'ha llançat al riu. L'ha llançat a on? Després de disparar-li 2 trets al clatell, tu. Ai, Déu meu! Vete la copa. Ai, gràcies! Oh, marxa! Carles, digue-li que no és els diners, home! Aleshores, De totes maneres, ara falten diners. sí, en el que falta són tallar els cames. Perfecte, m'estimo més sense càmecs al meu costat que sense... Claro que no, Tot s'ha complicat massa. Dos policies, un cadàver, un senyor Cotero, massa coses per una sola nit. Gràcies a... Vagi, senyor Verde! El senyor Cotero, no, això, Ben fet, Carles, ben fet. Què li han pensat amb aquest rus? És la real! Mira, és una oportunitat que tenim i no la podem deixar perdre. anem d'aquí, hi haurà una tragèdia. Anem. Quins anem? Però que no li han donat el regal al Carles. No sé què li estic mirant, unes sapatilles tan boniques, si el rus aquest li va de l'estat. Ui, acabo de recordar que el germán Colina prepara les campanades de Nadal. Molt bonic. M'escolta, amb un licorota, i ja ho veieu, pues jo portero. I vostè deu ser el marit de la senyora. Jo ja no sé de qui sóc ja. Sí, som els cosins argentins de la senyora García. Ja us ha explicat la tràgica notícia? Sí, ja ho he fet. Què hem de explicar? Que en Carles García és mort.
cosa d'això. Sí, l'he explicat que l'han trobat al fons del riu i que no es trobava gaire bé. Esclar, home, si l'han trobat al riu, li van metre un imant, per això no es trobava gaire bé. Això mateix! I mira, i l'han identificat per la seva cartera. La cartera! Què te'n refis de mi? Els negocis són els negocis. Mira, són 25.000 per l'ot cotxe, més 15.000 per l'altre, més 3.000... Ja sé comptar, tranquil, Home! Tranquils, que ja saben que han comprat el nou silenci. Sí, ja ho sé, ja. Hem acordat, No, a mi no ha acordat res. 30.000, Ho ha acordat tot amb ell, a mi res, Donin. Aquí els té i he descomptat els 10.000 que li he donat abans. Està bé. Ha estat un plaer fer negoci amb vosaltres, senyors. Bona nit i vagin en compte amb la policia, Sí, i jo tinc més important, la cartera. Què diu que què? No l'entenem gaire. Cartera pertenece a mí. Oscar, no se te ocurre, ya lo comenzo a entender. Sí. Oiga, ¿usted de dónde es? Yo soy ruso. No hace falta, digas nada más. Cartera mía. Vaya, aquesta sí que pot. No pot ambientar, senyor. Tú parar.